I aquest cap de setmana arrenquen a Eivissa tota una sèrie d'activitats dirigides a desestacionalitzar la temporada. La gastronomia, el sol i la platja són els atractius que el Consell i l'Ajuntament d'Eivissa aprofita per intentar atraure turistes també els mesos menys càlids. Eivissa Sabor compleix ja 6 edicions. Aquesta tardor, 40 restaurants de l'illa han decidit afegir-se a aquestes jornades gastronòmiques. El restaurant Escaliu a Santa Eulària n'és un. Nosaltres hem fet enguany una coca de pebrera vicenca amb una harina de garrova, una harina ecològica, i bueno, va tot amb un formatge de cabra, una mel i melles, que tots els productes són de la nostra finca. A 7 euros la tapa i el vi i 25 al menú, les jornades ofereixen la possibilitat d'assaborir productes i plats típics de la terra, on no falten el bullit de peix o l'arròs de Matances. El pollo pallé ha tenido bastante buena aceptación dentro de todo de las carnes que hay en la carta. Y sí, sí, se pide bastante, sobre todo el extranjero. Una oportunitat de tastar cuina autòctona a preus assequibles que es perllongarà fins al 10 de desembre. Aquesta és també la data de finalització del programa La platja està oberta tot l'any, organitzat pel Consistori de Vila. Els propers caps de setmana, Figueretes i Talamanca acolliran activitats gratuïtes, com les visites a la Posidònia en caiac. La verdad que es muy interesante que el ayuntamiento haga estas cosas para que la gente fomente el deporte y hacer cosas al aire libre. Y aparte pues saber un poco también el tema de Posidònia y que existen cosas en el mar y cosas que no sabemos que están jodiendo la gente. I pels més joves, activitats esportives com volei platja, handbol, futbol o rugbi i també diferents tallers de manualitats. Incentius dirigits tant a turistes com a residents.